L'Ajuntament de Tarragona intervé d'urgència a l'edifici que dona accés al Teatre Metropoli i assegura el perímetre per evitar despreniments. La intervenció arriba després de l'alerta dels veïns arran del despreniment d'elements de la façana interior de l'immoble durant l'últim mes, que ha motivat una picabaralla verbal entre PSC i govern. Mentre els primers reclamaven una actuació d'emergència, els segons culpabilitzaven el govern de Ballesteros de l'estat de l'edifici i l'acusaven d'inacció. L'endemà de la picabaralla s'ha procedit ja a la instal·lació d'una xarxa protectora de seguretat al lateral de l'immoble per evitar més despreniments als pisos dels veïns afectats. Es preveu retirar també tots els elements caiguts i realitzar-hi un treball exhaustiu de neteja. Des de la Conselleria de Béns i Patrimoni s'assegura que aquesta actuació d'urgència ha de ser el primer pas per a consolidació i recuperació de tot l'edifici, però de moment no fixa terminis per a aquest projecte d'arranjament més ambiciós.